Amb ella, creieu-me, encara podem arribar a tocar més sostre. I sí, vaig acabant. Veieu? Una altra frase tòpica. I vull ser honest. A mi em toca ara quedar bé amb el discurset, però sabeu que les emissores municipals valencianes generen autèntiques mines. Mines d'or, com vosaltres. Talents i gent que els ulls els il·luminen quan van prenen a veure que les coses van eixint. I dic que volia ser honest perquè tot el que avui hem muntat així, tot este tinglao que hem anomenat Gala l'OM, ha tingut uns passos. Enregistrar les imatges, produir-les, fer el guió, fer el muntatge audiovisual de tot el que avui hem viscut o hem vist fins ara, protocol, eixir al carrer càmera en mà, demanar els entrepans, aguantar a Chachi, parar les taules, presentar la gala. Podria continuar, però no busque l'aplaudiment i reconeixement, que ja posats espero que no en falleu. Això vull que heu d'entendre que és el treball en un mitjà de comunicació local com el nostre. Fer de tot, absolutament de tot. I aquest tot avui, ni mai, és d'una persona. Per tant, vull que compartisquen este moment Sandra Capcir i Sant Baixauli, verdaders exemples del que representeu tots el que pertanyeu a la filosofia de Ràdio l'OM. Bé, ara sí que acabem. Gràcies de veres per tot el que heu fet per este mitjà de comunicació. La ràdio pública de Picassent s'ha fet gran per vosaltres. Moltes gràcies, bona nit, bon Nadal i molta ràdio. Moltes gràcies. Julio, ¿te estás preparant per a eixir en el vídeo? Sí. Si maquillar-me, tots els artistes tenen que maquillar-nos. Mira, yo no te voy a engañar. A mí lo que me gusta de Radio LOM eran las becarias. Descubrimos vos y yo. ¿Salgo guapa? Evidentment, ara més fem la cervesa mentre fem el programa de ràdio. M'agrada escoltar la ràdio. La tele, o el futbol, és el que m'agrada. Perquè la festa, després d'este acte tan formal i extraordinari en la Casa de Cultura, siga per a recordar. Sí. Hola, bona nit. Bueno, així els maricons del Ràdio LOM mos han tingut així tot el rato sentats. En la pantalla ahí estem marejats. En realitat, l'Ajuntament ens havia contractat per a fer una actuació, nosaltres tres, i esto de la ràdio diu, podem vindre i fer una coseta nostra? I diu, bueno, vos deixarem un huequet, collons. Així que anem a començar la nostra actuació. Bueno, era broma, farem ara un detallet de la música que fem nosaltres i vos presentem un poc aquest instrument que tinc així, que és una viola de roda, instrument de trobadors, un instrument de l'època que no havia ràdio i televisió. I anaven els romancers xerrant d'un lloc a un altre, cantant i contant les notícies. Així que anem a fer una cançó més o menys com arribava un romancer a un poble, este poble que es diu... No ho sabeu? Picassent. I fa així. Bona nit tingueu, senyores, així hem vingut a cantar. Cantaré alguns romanços si és que voleu vindre així a escoltar. Bona nit tingueu, senyores, així hem vingut a cantar. Cantaré alguns romanços si és que voleu vindre així a escoltar. No vinc de molt lluny, no hem creuat terres ni mars,
i el vent endú les noves per poder-vos-les contar. Jo vos vull cantar cançonetes més de 1000, les porten la butxaca, nugadetes en un fil. Ahí va!